La Pobla Llarga encadena tres setmanes sense aigua potable, des del passat 8 d'agost. Aquesta setmana l'Ajuntament substituirà els filtres de carboni actiu al pou que abasteix el poble i espera i secar la prohibició la pròxima setmana. Uns filtres que costaran 25.000 euros. Dijous passat, Salut Pública i l'Ajuntament van tornar a prorrogar la prohibició de beure aigua de la Ixeta i cuinar, perquè, segons les anàlisis, l'aigua continua contaminada per herbicides. La empresa que suministra el agua se compromete a aplicar un descuento en la factura a todos los usuarios que no han podido tener agua potable en buena parte del mes de agosto.